Hola, veu, s'eleven a 16 els brots de coronavirus a la comarca del Segrià. S'ha detectat un de nou en una empresa de fruita al municipi de la Portella, on hi hauria almenys 6 persones infectades. Amb aquesta ja són 12 les empreses hortofructícoles amb brots de la Covid-19 al Segrià, mentre que els 4 restants són a la ciutat de Lleida. Aquest dijous, la comarca del Segrià ha sumat 46 nous positius per Covid-19 respecte a l'últim balanç i acumula 2.694 casos des de l'inici de la pandèmia, la majoria asimptomàtics. A la província s'han detectat 77 nous casos que eleven la xifra total d'infectats a 4.643. En les últimes 24 hores també s'ha registrat un mort al Segrià, amb el que ja són 242 morts des de l'inici de la pandèmia. El director del Centre de Coordinació d'Alertes i Emergències Sanitàries, Fernando Simón, ha dit que sembla que el brot de Lleida no està creixent i dona la sensació que les mesures que s'han pres fins ara estan funcionant. Simón ha dubtat que el confinament domiciliari pugui arribar a tenir un impacte major en el control del brot, una posició contraposada a la de l'investigador i epidemiòleg Oriol Mitjà, qui insisteix en confinar el Segrià per barris o codis postals. De fet, a través de Twitter, Mitjà ha dit que aquest mètode de confinament ja s'ha aplicat a la ciutat anglesa de Leicester, amb 300.000 habitants i 450 casos en una setmana. En canvi, el Segrià, amb més de 500 casos en una setmana, encara no ho ha fet, ha constatat Mitjà. D'altra banda, un centenar de persones s'han concentrat aquest dijous a la tarda davant de la delegació del govern a Lleida per protestar en contra del confinament de la comarca del Segrià. Ho han fet respectant, això sí, les distàncies de seguretat. Finalment, l'Ajuntament de Lleida ha instal·lat avui l'escultura Sospirs de Pau al cementiri municipal, un monolit en homenatge a les lleidatanes i lleidatans víctimes de la Covid-19 i tots aquells que han mort durant el confinament.